estic a Girona, davant de l'estació. Direu, què fa aquest tio a l'estació de Girona? Doncs esperant en Jan, que ha de venir per allà. A veure si no triga massa, perquè el tren ja va amb retard per variar. I avui li tinc preparada una ruta guapa, guapa, guapa per Girona. Farem molts corriols ben parits. Ja veurem. Què tal, nen? Bon dia. T'ha arribat, per fi. Com va? Aquí ja pots treure la mascareta, per pedalar, perquè si no, ja et dic jo que no resistiràs, A l'estació. Què tal? Està fent Tot bé? Sí. Preparat? Quant de rato tenim? A una. A una? Tardarem això, no? Com a mínim. Depèn del que vulguem fer. T'hauria de preparar una ruta guapa, guapa, guapa. Va, anem a fotre-li. Vas. I ja està. Vale. No està suelto ni res. Guapo, està guapo. Ya está en Cádiz. Está guapa que está, Hòstia, m'ha matat la senyal de 40, A veure, sí. Ja està. Yey! Avui surto. Doncs vinga, va, anem a fer l'altra clica. Hi ha algun tall, hi ha un parell de talls d'una mica repatxó, o sigui que no baixis molt de corones, però tampoc s'ha de parar la gota, saps què t'he de dir? Sí. Ut. No m'ho esperava pas, m'he quedat allà quiet. Ara ve una espadeta. Vale. Molt. L'altre ja fot molt més fàcil. Vale. Guapo, Sí. És molt curtet, però Està xulo. és divertit.
si vens a fer la gas és para a muertes, s'acaba rebentat. Està super divertit, Una mica de salset de res. Senglars en la casa aquí, Aquest tall per mi és el més guapo, a l'última. Vale. Mola, Molt guapa, sí. Què he passat? Sí, he anat molt passat. Aguanta pols. No, ja.
Hola, Sí. Això sí que és flow. Flow i fa sol. Bueno, Jan, què t'ha semblat això de Girona? Molt bé. Sí, Tenim aquí una perifèria bastant guapa muntada. hem fet 4 corriolets només al final perquè el tren ha arribat tard i el senyor l'esperem per dinar. Espero que en donin bé de dinar, I tant, ja es mereix, ja. Però bueno, la propera vegada anirem a fer els més drets i xungos, que ens els hem deixat per un altre dia. Avui hem fet el flow, bueno, menys l'alta clica, que tampoc flow tampoc és aquell és una mica picat, però està bé. Terreno bastant suelto avui, ja sembla que estiguem a l'estiu. Molta pols. Molta pols, bueno, jo no n'he vist de pols, Això tu. Jo sí que n'he vist de pols. Però bueno, molt bé. Un altre dia en fem moltes més. I tant. Iu!